Sí, dels bous. Ah, no, això ho he vist en foc. Ah, en puc. Jo només ho vaig veure una vegada a l'Endural, que van vindre amb els tios de sal, van vindre aquí. I ho vaig veure, era un dissabte. Hi havia la sal? No, i els tios, la germana de la meva mare. Jo llavors tenia 10 anys. Que vam escapar d'allà, el meu cosí i jo. Esperemos que no se lo han puesto.
Ah, ya está, ¿no? Ara que hi ha. Debate famoso. Putada de quan fem vídeo és que fa com una mena de zoom.
Com és que passis tu i no passava molt? Pena de chinos. ¿Cáceres Cacenado de Manel y la misma? ¿Sí? ¿Cáceres Cacenado de Manel? Vale. Avui tinc sort perquè jo faig vacances i ja es treballa. Això vol dir que avui festival.
Pues no sé. Y las uñas. ¿No? No sé, no sé de qué va. A mí que me pongo un problema. Mire, espere. Me ha dado 4. Sí, me ha dado 4, ¿vale? Que vaya bien. Sí, però ja no passa per la segona, digue'm. Sí, els cuixes va bé. El cuixer no. Vaig a buscar els cuixers, o que tu vulguis, les dues coses. Las ambulancias de Grecia con los sueños, vos de ambulancias. Para que estudiaste con mis que Pensaba que me iba a comprar la caja de sushi.